El banc d'aliments que gestionem des del Consell Comarcal de la Noguera hem atès 1.300 sol·licituds de diferents famílies de la comarca de la Noguera. Hem de dir que el banc d'aliments el tenim situat a la capital de la comarca, a Balaguer, la qual cosa no vol dir que simplement donem resposta a les necessitats de les persones que viuen a la capital de la comarca, sinó que a través de les nostres treballadores socials fem arribar a les diferents famílies d'arreu de la comarca que ho necessitin els diferents paquets. Heu de pensar que nosaltres els aliments ens entren per tres bandes. Ens entra pel banc d'aliments, que ho gestionem a través de Lleida, ens entra pels recaptes que du a terme Creu Roja i Càritas i que passa molt al davant el Miquel Trilla, i ens entren els que comprem, que són amb aquests diners, amb aquestes aportacions que fa la Fundació i l'Obra Social La Caixa. Bé, el Banc dels Aliments de Lleida té com a un dels objectius fundacionals és lluitar contra el malbaratament alimentari. I aquest malbaratament es troba al camp, es troba a la indústria, es troba als supermercats, d'on nosaltres aconseguim excedents que podem destinar a les entitats socials, però sobretot es calcula que al voltant d'un 40% del malbaratament el trobem a les llars. És per això que en aquest sentit des del banc hem apostat també per la sensibilització i fer aquells cursos. Què fem amb aquest curs? Hi ha tres parts. Els expliquem d'on traiem aquests recursos i després tenim un apartat d'un nutricionista que ens ve a explicar com s'ha d'utilitzar aquests aliments perquè entreguem un major rendiment i que estiguin ben aprofitats, i després ve un cuiner o cuinera i els ensenya a elaborar amb els productes que nosaltres els hi donem com poden aprofitar per fer, evidentment, dinars, sopars o fins i tot algun pastís que es pugui fer amb la farina que ens donen. Principalment ensenyar los diferentes productos y las diferentes recetas que pueden hacer dentro del curso de profitament de los productos que le donen en el agape, podrían decir. O sigui, qué productos son más habituals que les donen a las familias necesitadas y quines recetes poden fer d'aquests productes. Principalment tot. En cuina se podien aprofitar tot. No hi ha cap producte que no tingui un profitament. La utilitat ha sigut una utilitat molt bona perquè he après que n'hi ha maneres de poder cuinar o de poder aprendre a estalviar el que diàriament anem consumint. M'ha sorprès que, per exemple, coses que almenys al meu cas no s'acostumen a utilitzar gaire, a casa meva, per exemple, les lenties i totes aquestes coses, se poden arribar a fer coses que de veritat no havia vist mai. Per exemple, fer com una masseta amb rellenos,